la platja del Torà ha quedat estibada de gent de ben de matí. Més de 1.200 persones han participat al triatló, a més els acompanyants. Un gran impacte econòmic per a la localitat. Pensad que simplemente esta prueba es un impacto directo de más de 1.200.000 euros en estancias y en actividad turística. Además, que contamos con más de 1.200 participantes y de ellos el 85% o algo más internacionales. Por lo tanto, actividad turística y sobre todo también imagen de destino. Aquesta delegació polonesa són 11. Aquests en perruca blava són encara més. Han vist italians, belgues... Un ventall ben ampli de nacionalitats. I'm here because I'm found my husband. My husband run and swim today. 11 person with 7 days. One week. Yes, yes. Do the boat and the caves and the train. Tant per hotels com per restauració, la setmana és rodona. Sí que estem en hotels de quasi un 90%, hi ha una miqueta de mescla, diguem que hi ha hotels que estan a un 60, hotels, però la majoria han aconseguit ocupacions molt bones, sobretot durant aquest cap de setmana. Permet pràcticament aguantar tota la planta hotelera oberta fins a final d'octubre. Sempre trae un poquito más, sí. Y además con esto de después del COVID y todo, sí, se nota bastante. El sector turístic de Peguera ha remarcat que la temporada en general ha tingut més ocupació que el 2019.